Les instal·lacions de Fangaventura Sant Miquel de Campmajor han acollit durant tot aquest cap de setmana la 8a edició de la Meeting Camper, un esdeveniment que cada any reuneix els amants dels viatges i el món Overland amb els professionals del sector. Després de 8 anys, l'esdeveniment s'ha consolidat com un dels més importants del calendari de fires i el més gran del sud d'Europa, una cita ineludible per als amants de les aventures Overland i els professionals que veuen la Meeting Camper l'oportunitat de fer-se conèixer amb els seus productes i serveis. Un encontre on es combina una zona d'expositors i un gran escenari on grans viatgers expliquen les seves experiències per les rutes més mítiques del planeta. Després d'haver-se de traslladar el primer cap de setmana de setembre l'any passat per culpa de la pandèmia, enguany la Meeting Camper recuperava les seves dates habituals de juny. Ho feia amb una ampliació de 6.000 metres quadrats per tal de poder garantir la separació d'espais i les distàncies de seguretat. Desinfecció freqüent, gel hidroalcohòlic, mampares protectores i aforament limitat a les activitats eren altres mesures per garantir el correcte desenvolupament de l'esdeveniment. A la zona d'expositors en plena natura, el visitant hi ha pogut trobar de nou els professionals referents al sector de camperitzacions, venda d'accessoris 4x4, productes per les seves campers, tendes de sostre, preparadors de tot tipus de vehicles per l'aventura, homologacions, lloguer de campers 4x4, venda de vehicles per viure-hi, nous i de segona mà, i tallers útils per qualsevol persona que estigui preparant una aventura Overland. A la vegada, per l'escenari han passat bona part dels grans viatgers de parla castellana del planeta que han inspirat milers de nous viatgers a llançar-se al món. Entre d'altres, s'han pogut escoltar experiències com una lluna de mel per la costa oest d'Àfrica i fins a Sud-àfrica, recórrer Indonèsia en bicicleta, una volta al món en família amb autocaravana, una expedició al riu Mamberano a Indonèsia o unes pistes llegendàries entre la Dalton d'Alaska i la Pamir del Tadjikistan.